Bé, doncs en la taula que acabem de realitzar sobre Music Cities i el seu valor en el desenvolupament del territori, hem aconseguit que els ponents, que n'hi havia de diferents tipologies, tractaren el tema des d'unes visions diferents cadascú d'ells. Això ha favorit un enriquiment en el debat posterior amb el públic. Paloma Medina, de Sound of Diplomacy, ha parlat molt des de la part de les experiències que existeixen a Berlín o a Londres o a altres ciutats de Nord-Amèrica. Aquesta visió ha estat confrontada per Gloria Durán, que venia d'intermediar, ve de Madrid, ve del treball institucional però de base, de desenvolupament comunitari. Hem tingut també la visió de Julio Martí, que ens ha parlat des de l'àmbit més empresarial i de com se va desenvolupar la marca Musics, en què consisteix veritablement i quin és el projecte de Music City en concret per a la ciutat de València. I després, des de l'àmbit institucional de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria de Presidència, l'Agència Valenciana de Turisme, Daniel Duran, ens ha dit un poc, perquè ells han fet seu el projecte, l'estan liderant, no perquè ningú li s'ho hagi dit, sinó perquè ells han tingut de forma activa la iniciativa i estan veient com van a concretar el projecte de Musics. Musics pretende de alguna manera llegar a los grandes festivales y a los pequeños, a la música en valenciano y a la gente que canta en inglés. Lo que pretendemos de alguna manera es conseguir que la gente de fuera venga a la Comunidad Valenciana a escuchar música, a disfrutar de ella y de paso, pues que se coma una paella, que vaya a la playa, que se aloje en nuestros establecimientos y que se gaste su dinero en la Comunidad Valenciana. Ha sido un placer participar en Trobam. He visto a la gente toda muy dinámica, muy dispuesta a escuchar y muy dispuesta a participar. Creo que los proyectos musicales que se vienen encima de la Comunidad Valenciana con la nueva proyecto de Musics va a ser fantástico, va a ser ejemplar y espero que nos convirtamos en la comunidad modelo de la música en Europa. Y he venido a Trobam representando a Intermediar, que es un centro de cultura contemporánea del Ayuntamiento de Madrid que está dentro de Matadero, Madrid. Y lo que hacemos nosotros, trabajamos con prácticas colaborativas de base y con génesis de cultura de base. Como aquí hablábamos de música, he presentado una suerte de proyectos como Semilla Boombox, Gaseosa de ácido eléctrico, Open DJ Night, que hacemos desde Intermediar, y luego también otro par de proyectos que me parecen muy importantes y simbólicos a la hora de contar lo que queremos contar desde Intermediar, es que la cultura se hace desde las bases y hay que hacer redes urbanas donde estemos todos para generar cultura. I en el fons el que veiem és que estem en un moment d'embrancida que cal aprofitar, i aquella gent que vulga implicar-se i que vulga aportar, ara és el moment, perquè d'alguna forma les institucions les creem entre tots, no? I el que volíem era el que s'ha produït, no? Un debat fort que pensem que el Trobam és el lloc adient com a fira del sector musical al País Valencià per a que aquests debats sorgisquen d'ací i després ja se traslladen als mitjans, als opinadors, a les institucions, i trobem que l'any que ve serà un altre nou debat tot just del Musics i anem a veure com hem evolucionat en un any.